Entrevistes, rialles, bromes, seccions vàries, tot entra En Construcció, amb Jordi Galo i la padrina Assumpció. La padrina de tots els empostins. I moment d'anar directament al centre d'atenció primària d'Amposta, al CAP. Helena Solà, bon dia. Bon dia a tots. Com han anat les festes? Molt bé. Bé? Ja estem aquí, bon any a tots i, bueno, aquí estem per parlar d'un tema, considerem... Un tema que, déu-n'hi-do, la que esteu patint ara, no? Heu agafat uns Nadals molt... Per a aquestes setmanetes que mos ocupen. Molt de grip i molt de Covid, tot junt, sí. No? S'han unit les dues. Venia perquè com la salut és el que ens importa a tots, tornem a estar aquí i venia per parlar d'aquest tema, no? Dels refredats i dels virus respiratoris que estem en plenes setmanes de casos. Molta feina en el centre d'aquí d'Amposta? Sí, molts de casos a urgències i al nostre centre d'atenció primària, de casos de grips, perquè des de finals de desembre que ja s'ha presentat aquí com cada any, que sol arribar a finals de desembre, la grip i altres virus respiratoris que es confonen en símptomes, com els constipats en general, i també casos de Covid. O sigui, la gent va més assustada que de lo que toca, pot ser? O sigui, que per això s'està saturant el centre? Sí, possiblement se preocupa molt perquè té els símptomes, i tenim una temor al cos de tot el que hem viscut. Condicionada de la pandèmia i tal, però és el que sol passar tots els anys, que per això insistim en la campanya de la grip i de la vacunació i tal, no? Perquè en este mes que estem és plena pandèmia dels virus respiratoris i entre ells la grip i el Covid. La grip i el Covid, en què es diferencien la grip i el Covid? En què es poden arribar a diferenciar? Perquè són molt paregudes. Sí, en quant a símptomes és molt difícil de diferenciar-los, se diferencien en el virus específic que els causa, claro que sí. Un és el virus de la grip i l'altre el virus del Covid en les cepes que van variant i tal i qual, les cepes actuals que tenim, que són la manera més important de prevenir-les, aquests dos constipats virus respiratoris, que és la grip i el Covid, seria la prevenció primària, la vacunació, diguéssim, no? Però ara vinc també per insistir en la vacunació, que encara estem en ello, en encara la vacunació. La gent es pot vacunar de les dues coses. Tot i que sempre aconsellem més anticipar-la abans de que arribi, perquè ara ja tenim algun cas aquí de la grip, i de Covid també. Però, bueno... És el que parlaven abans fora d'antena, que jo m'he vacunat aquesta setmana i clar, si s'ha vacunat abans estaria més tranquil. Sí, més tranquil perquè, clar, la immunitat que ens ajuda la vacuna, la reacció immunitària del nostre cos, quan fiquem la vacuna, tarda uns dies a crear la total immunitat o immunitat més completa en aquella fracció que li estem injectant en la vacuna. Tarda a reaccionar el nostre cos i a crear defenses. Tarda uns pocs dies. Però des de els dies després que comencem a notar que la vacuna diu ui, me fa mal el braç, ui, me tinc cert malestar, és perquè ja estem creant immunitat. Però s'aconsella que la immunitat a partir dels 10-12 dies 2 setmanetes, ja la tenim quasi completa. Per això aconsellem vacunar. Sempre és bo, durant tot el mes estirem vacunant, torno a recordar, però sempre és bo, per exemple, a primers de desembre, finals de novembre, ja pensar en la vacuna. Començar a vacunar-se. Arriba el Covid, arriba la grip. Molta gent es pregunta, per què arriba sempre en aquestes èpoques de l'any? Perquè molta gent diu, no és pel fred, no és per passar fred. És per les temperatures en si, el fred, no? Què passa? En els freds, estos virus, estos microbis, xalen una mica, perquè també, quan ens arriben, ara explicaré també més els símptomes, que tot i que és difícil diferenciar-los, què passa? En el fred, igual que, jo fico aquesta comparació més col·loquial, igual que se ens irriten les mans, se agrieten. Se sequen els llavis. Sí, se sequen els llavis, les mucoses internes també. Llavors tenim com esta barrera que ens fan les mucoses, els cilis del nas, la humitat, l'aire calent que respirem i que ajuden els cilis del nas a fer-ho, i també el revestiment de mucosa de la gola, des de les angines fins a les cordes vocals, està algo agredit.
Vale. Llavors, està una mica lesionat per culpa de la fredor. Sí. Llavors, també això facilita que si ens arriben gotetes que contenen aquests microbis, puguen aprofitar i provocar-nos les infeccions respiratòries, que són el que és els refredats. Els refredats comuns poden provocar centenars de microbis. Per això no tenim vacuna per a tots els refredats. Tenim per al grup de la grip i per al grup del Covid, no? Però els altres, allí estan. I els virus respiratoris, no es curen, se tracten els símptomes. Per exemple, quins símptomes són que poden confondre entre grip i constipats? Els mocs, la tos, febreta. La gran diferència potser entre la grip Covid i els refredats en general és que la grip Covid comença de cop. De cop, d'un dia per l'altre, fas una febrada, saps? Però febre alta, de 38 o més. Això, juntament amb tos, seca, moc, pot ser mal de gola, mal de cap, fatiga en general. Tot això és grip i Covid que ven d'així de cop. Sí, seria més en febre alta i que no et pots quasi ni manejar. Això seria més freqüent en grip i en Covid. Molt bé. I, en canvi, la resta de refredats són els mateixos símptomes estos bàsics que coneixem, també mal de cap, moquet de nas, congestió nasal, el nas tapat, allò que no pots respirar però és perquè tens el nas tapat, algo de sinusitis alguns, després mal de gola, i mocs també, i la tos també poden donar. Però si donen febreta, sol ser inferior a 38. Pot ser febrícula, que diem nosaltres, 37 i mig, 38 i mig, 37 en 7, saps? Menys de 38. És més fàcil de contagiar una grip que un constipat? No, perquè les maneres de contagiar-lo, per això ara torna a estar l'obligació de la mascareta, saps? Als centres sanitaris. Sí, que ara, si voleu, també podem parlar una mica, però la manera de que es contagien estos virus respiratoris en general, també la grip, i els altres constipats, és per les gotetes que contenen els microbis, el virus, que queden suspengudes, per exemple, en la tos i els estornuts. Allí queden sostingudes i, clar, si la tos és molt directa, arribes a un metre i mig, i si enfrente tens a un company, a un amic, a un familiar, i tu estàs en els virus estos respiratoris, molt fàcilment li hauràs És apegat. molt fàcil que l'agafis. També és una mena de loteria, de que toqui, no et toqui. I per això és tan important, torna a ser recomanable l'ús de mascareta si tens estos símptomes de refredat. A llocs tancats, sobretot, no? Sí, llavors, clar, és obligatòria, entre cometes, torna a ser obligatòria als centres sanitaris, hospitals, urgències, centres residencials que hi ha avis ingressats i tal, sociosanitaris, en estos centres sanitaris i sociosanitaris torna a ser obligada. Per què? Perquè l'ús de la mascareta evita molt el contagi quan un està constipat i a millor encara només té una miqueta de tos i tal, i l'endemà començarà a desenvolupar més el constipat, si porta la mascareta ja és un mecanisme barrera de prevenció. És clar, perquè la mascareta està per a que tu no contagis els altres. Sí. Que la gent sempre pensa, no, jo estic constipat, me fico la mascareta. No, tu ja ho estàs. Si tu fiques és per a no contagiar-me. Claro, el rotllo i l'alerta és que diu, una altra vegada la mascareta. Però realment el Covid, la pandèmia, mos ho va demostrar, no? Que, el que passa que la mascareta l'associem només a quan va ser obligatòria pel Covid, però realment és una cosa que hem après molt els sanitaris, que realment és un mecanisme de prevenció. I nosaltres, inclús abans de ser ara obligatòria, si estaves visitant a una persona refredada, te la poses, perquè nosaltres també hem de protegir-nos molt per a no encomanar nosaltres mateixos a altres pacients més fràgils i als familiars els virus respiratoris. També és important la limpiesa de mans. Sí, pel mateix que us dia, el sentit que té de que en la tos i en els estornuts enviem molts de gotetes infectades per virus respiratoris, aquestes gotetes d'immediat si cauen a superfícies que compartim, per exemple, mòbil, un ratolí de la feina, el teclat, unes baranes d'una escala,
d'un edifici públic o d'un edifici que viu molta gent, doncs si fa molt poquet ha passat una persona que ha tossit, que ha estornudat i té un constipat, la grip o el Covid, doncs és molt fàcil de tocar aquella superfície contaminada i passar molt per la cara. Quan te toques la cara, doncs abans ja està. És una manera de contagi. Per això, mesures preventives molt, molt eficaces són l'ús de la mascareta quan estàs constipat i posar-te, per exemple, si no portes mascareta o no pots ficar-te un mocador davant, posar-te així el colze per davant per a tossir damunt del teu colze, no de les mans, i després l'ús de la mascareta ja dia, o això, mocadorets, o ficar-te alguna barrera davant, i sobretot el rentat de mans en solució alcohòlica o en sabó higiènic durant 10-20 segons, ¿vale? Frotar bé les mans per eliminar aquestes possibles partícules que ens poden al final provocar un constipat a nosaltres mateixos o encomanar-lo. Helena, tu que estàs allà, estàs al cap, ho estàs veient més sovint, ens contagiem més de grip que abans? O sigui, potser totes aquestes barreres que ens hem posat perquè el Covid ens va obligar, de certa manera, ens han fet una mica més dèbils perquè els virus vinguin... Mos han relaxat més de les mesures preventives. El sistema immune està més calmada. Bueno, una que va passar l'any passat, que va ser sortir de la pandèmia, no utilitzar mascaretes, havíem estat 2 o 3 anys amb molta precaució i el cos no s'havia exposat als virus i potser estàvem la immunitat més passiva i ens encomanaven més. Però l'altre ha influït una passivitat nostra sense voler, perquè després del Covid ja com màniga més ampla, tranquil·litat, ja m'he fartat de la mascareta, ja m'he fartat de la higiene de mans. Ens va cansar una mica les mesures preventives que vam obligar durant la pandèmia. Hi ha hagut un relax de tots nosaltres, de tots els ciutadans, de tota la població. Llavors, és una alerta. Jo volia vindre perquè entre tots ens ajudéssim a la prevenció, que si ja no sou a temps de vacunar-vos, durant tot el mes encara, este mes estem i encara arribaran més casos de grips i de Covid, doncs que la passivitat també ha arribat a que la gent se vacuna menys. Les taxes de vacunació de la grip en la població de risc arribàvem al 60% i al 50% llarg. Aquest any, a desembre, a les mateixes dates que arribaven volta al 60%, hem arribat al 40%. O sigui, hem baixat. Han baixat. Hi ha hagut un relax, per això us dic que no només és que potser la pandèmia també va suposar un aïllament de tots els virus i després ara venen tots de cop. No, sempre han estat, però també han baixat nosaltres la guàrdia. I convidar-vos a tots a entre tots protegir-nos. Per una banda és la vacunació, però això ho heu d'acabar de decidir cada persona, sobretot la gent més fràgil que té malalties cròniques i per edats 60 anys o més, encara es poden vacunar, però després les altres mesures preventives són, sobretot quan tenim tos, estornuts, això de la higiene de mans, rentar-nos bé les mans, si anem a llocs, nosaltres estem constipats, si anem a llocs que hi haurà molta gent i són espais tancats, ficar-nos mascareta. Què més? Ventilar les estàncies. Si tenim constipats en grip a casa, cada dia ventilar de 10 a 15 minuts. Si compartiu a la feina espais comuns, que hi hagi grups de persones, ventilar cada dia, obrir les finestres 10-15 minuts perquè es ventile i corrigui l'aire. I els virus se'n vagin una miqueta fora. Aquí a la ràdio ho tenim difícil, això. Sí, perquè està tot tancat i les finestres són totes d'estes. Sí. És la roca dels virus, això. Després també, què més volia dir-vos? Que aquesta fragilitat de les mucoses és per deshidratació i tal, no? Igual que ens fiquem crema a les mans, és que la hidratació que és aigua. L'aigua ara és superimportant, beure molta aigua. I també quan estem constipats, grip o Covid, constipats en general, tenim aquella fatiga, aquell cansament i poca gana. Però sobretot, si no voleu menjar sòlids, estem a dieta, però líquids molts. I líquids en forma de caldets, que els caldets calentets acubiden molt, no? Llavors, mantenir-nos hidratats, caldets, sucs
més de fruita millor naturals, perquè els de compra porten molt de sucre, cuidado en los sucs de fruita de compra, hidratar-nos molt bé. El sucre ja està molt concentrat. Sí. I a vegades també els símptomes que han hi ha hagut molt ara és tipus gastroenteritis, els virus respiratoris i a més gastroenteritis, en vòmits i diarrees. Pues llavors també importantíssim la hidratació. I, per exemple, beure, en aquest cas, no només aigua sola, sinó si tenim molta deshidratació per diarrees, pues és bo el suero oral, els sueros estos que porten sals minerals, o, per exemple, l'Aquarius, entre cometes, no vull fer publicitat, o qualsevol aigua d'aquestes que porten hidratació isotòniques, begudes isotòniques que recomanàvem als esportistes, en casos de vòmits i diarrees van molt bé, per hidratar-nos molt bé, i a més aportar en aquesta aigüeta, portar sals minerals, que els perdem molt en la diarrea, i el sucre, que també en porten, aquestes aigües. Aquestes serien les recomanacions generals. Després, que el tractament, no hi ha tractament, és tractaments simptomàtics, se curen per si soles. El cos ja fa la feina. El constipat se cura per si sol. Llavors, què podem prendre si tenim molt mal estat general, mal de cap, febreta? Pues el paracetamol se pot prendre i després altres antitèrmics que hi ha. I si no, se pot consultar per si teniu tractaments molt complexos, que tinguéssiu malalties cròniques, consultar quins medicaments podeu prendre. Se pot trucar, si no voleu anar al CAP, perquè els constipats bàsics, els senzillets, no cal acudir al centre ni a urgències, se curen sols en antitèrmics, paracetamol, però podeu consultar-ho al 061. Molt bé. Que Salut Respon us donarà també consells bàsics i poden mirar la vostra història clínica per saber si hi ha incompatibilitats de tractament. Però després també sí que quan cal consultar, quan hi ha febre molt alta, de més de 24 hores... Alta és a partir de 38. Sí, a partir de 38, però no és fer una febreta un moment i ja està, sinó que una febre alta, que preocupe, si tens problemes respiratoris, si ja tens asma de base i tens una grip, a vegades pot complicar-se, no? Llavors la gent de més risc, la gent de més fràgil, o que li dura molt esta febre, claro que cal consultar-nos i els atendrem com cal, d'acord? Llavors també una indicació que tenim les urgències d'atenció primària per a aquests casos, que no hem de saturar urgències dels hospitals, tant de l'hospital comarcal nostre de referència d'Amposta, la clínica com el Verge de la Cinta, que són malalties no greus i que si necessiteu visita realment primer anar a l'atenció primària per no saturar l'altre nivell hospitalari que l'hem de reservar per a situacions i malalties més greus. Molt bé. Doncs ja sabeu, crec que Helena ens ha donat totes les dades que necessitem, perquè hi ha molta gent que està patint. Tampoc no cal patir, no cal posar el crit al cel. És una malaltia, se cura... Es curarà normal, però l'únic que ajudar una miqueta en antitèrmics... És ajudar perquè després és veritat que quan t'arriba no és que t'estiguis morint, però sí que toca una mica els nassos, està constipat amb la grip i amb el Covid, perquè molesta molt. I més en aquests temps. Helena, moltes gràcies. Que la gent es posi en contacte amb el CAP, que hi ha un WhatsApp, hi ha un telèfon, hi ha una cita prèvia. Jo he tingut, mira, la meva experiència personal és vull vacunar-me, vaig enviar una trucada, un missatge a la cita prèvia i el dia següent me van dir ja tens la cita, a més puntuals a l'hora que em van dir. A vegades funciona molt bé. A vegades funciona molt bé. Que és veritat que la gent ha de tindre paciència. Sí, és que ara és veritat que tenim la gent està molt nerviosa. Però ara tenim aquesta situació de pandèmia, entre cometes, pels virus estos respiratoris. La gent està molt nerviosa, que vagi en calma. Si estàs allí per a vacunar-te, te vacunaran. No et preocupis, que si t'has donat hora, tard o d'hora te vacunaran. No, i és això, és tindre, no abusar del sistema i quan vas que sigui, perquè tu creus que t'hem de visitar i estos consells. Helena, moltes gràcies i fins a la propera. Fins a la propera. Que vagi molt bé. Adeu a totes i tots. És l'hora de construir un programa amb Jordi Galo.